S'ha tancat el trànsit, la ciutat ha canviat, els laterals d'alguns grans carrers per donar més espai als vianants. Fins quan, això, alcaldessa? Doncs això ha arribat per quedar-se, perquè ja era una planificació que teníem abans, és a dir, teníem un problema sanitari també a la ciutat abans que arribés la pandèmia global del Covid-19, que és la contaminació, que genera centenars de morts prematures i milers de persones malaltes l'any. I ja havíem dit que estàvem en emergència, no?, a la ciutat pel tema de l'emergència climàtica i la contaminació, i ja teníem aquesta planificació per pacificar i recuperar més espai públic per caminar, per bicicleta i per transport públic. Ara, amb la distància física que hem de tenir, a més, per la Covid-19, doncs encara més. Per tant, el que estem fent és accelerar una cosa que estava planificada i que ha arribat per quedar-se. Clar, això però, sí que vull ser però clara. Quan la gent, ho dic perquè ara també es diu que el cotxe privat és la manera més segura de traslladar-se. Ho dic perquè hi haurà un moment que potser tornaran els cotxes i no hi haurà els carrers pels cotxes, perquè la gent tampoc tindrà la confiança potser de tornar al transport públic, si és que pot permetre's anar amb cotxe privat. Per tant, hi haurà un moment que això xocarà. No, a veure, no estem en contra del cotxe, no ho hem estat mai, sempre ho hem dit, hi ha alguns desplaçaments que està justificat fer-los amb cotxe, no? I hi haurà alguns casos en els que serà més segur anar amb cotxe. Però la forma de mobilitat segura a la ciutat no és ni serà el cotxe, en la mesura en què el cotxe contamina i ocupa molt espai públic respecte als desplaçaments que permet fer. Aleshores, no és eficient per la ciutat. Llavors, una cosa és que hi hagi una part per cotxes, una altra cosa és que sigui el gran protagonista de la mobilitat. No pot ser el gran protagonista de la mobilitat perquè això genera contaminació i genera ineficàcia perquè col·lapsa la ciutat. Aleshores, la nostra aposta és transport públic, que és veritat que ara, aquests mesos, ha tingut una davallada d'utilització, però ara s'està fent un esforç enorme per desinfecció, les mascaretes són obligatòries, s'estan fent protocols i s'estan mantenint les distàncies en general. Per tant, el missatge que vull donar és el transport públic és un mitjà de transport segur a dia d'avui. I a més del transport públic, estem augmentant molt els carrils bici, com esteu ensenyant, perquè és un dels mitjans més segurs, no contamina i al mateix temps permet mantenir aquesta distància física, o sigui que és dels més segurs i saludables. I a part per vianants, que és la forma també més saludable, perquè la gent fa exercici, passeja per la ciutat, i ens faltava ja abans més espai per vianants, doncs també ara estem guanyant aquests espais als alguns carrils de cotxes, que passen o per vianants o per bicicletes, o per reforçar també els carrils bus. Ahir es va publicar en un mitjà japonès que la planta Nissan a la Zona Franca tancava. Sembla que la companyia diu que no està decidit del tot. En tot cas, vostè en té confirmació, en té informació? No, no en tinc confirmació i espero que no es concreti. O sigui, aquí hem d'anar tots junts per defensar que Nissan es quedi. Això és una crisi que ja venia d'abans, sí. Molt abans del moment de la pandèmia. I, efectivament, tot el suport als treballadors, que tenen tota la raó. Avui hi ha un article del secretari general de Comissions Obreres, del Javier Pacheco, que estic totalment d'acord, que és que Nissan ha de tenir futur a Barcelona, perquè Barcelona ha apostat molt fort per ser una àrea metropolitana líder en la mobilitat del futur, no? Amb una mobilitat que clarament ha d'invertir molt en I+D, en vehicle elèctric, en sharing, alhora que en transport públic, en bicicleta, etc. No? I, de fet, vam guanyar fa un parell d'anys el KIC aquest de mobilitat, que és un projecte europeu per pensar la mobilitat metropolitana del futur. Doncs jo crec que a Nissan hem de traslladar la idea de que no prengui decisions precipitades. Tenen una situació complexa a nivell global com a empresa, o sigui, no és un tema que s'estiguin plantejant Barcelona, sinó que tenen una situació financera complexa de tota l'empresa a nivell global. Aleshores, entenem també que ells han de prendre les seves decisions, però sobretot donar-los aquest missatge de que Barcelona és una aposta de futur i que nosaltres volem pensar la mobilitat del futur, que ja ho estem fent, i que, per tant, creiem que som un bon lloc perquè es quedin. I això, el que deia, no, el secretari general de Comissions Obreres, o sigui, que doni temps Nissan, no, que faci un temps de transició i totes les administracions col·laborem per un pla de reconversió, per un pla de reconversió cap a la mobilitat del futur. I aleshores, que la planta de Nissan i tota l'experiència de tots els milers de treballadors que estan implicats, que s'aprofitin, no, per fer una situació de transició que permeti un pla de reconversió.